El sedentarisme i una mala alimentació poden ser alguns dels grans enemics d'aquest confinament. Per això, juntament amb la pràctica d'exercici, els nutricionistes insisteixen a assenyalar la importància de dur una alimentació equilibrada, basada en fruites i llegums, així com també una bona hidratació. En la majoria de casos, el confinament es tradueix també en una minva d'activitat física i, per tant, una minva de consum calòric. Per això, asseguren els experts, és més important que mai que aquests dies duguem una dieta saludable i equilibrada que doni resposta a les necessitats del nostre organisme. Que todos los días tengamos fruta, todos los días tengamos verdura, 2-3 veces por semana tengamos una legumbre y 2-3 veces por semana tengamos un pescado. A partir de ahí vamos a rellenar con el resto de cosas que nos puedan apetecer. Preferiblemente carnes más magras, preferir una alimentación más ligera, menos fritos, menos grasas y menos alimentos pues más calóricos. Els nutricionistes alerten també de la necessitat d'estar ben hidratats i moderar el consum de begudes alcohòliques. Recordemos que el consumo moderado de cerveza, de vino, está en una unidad, una copa o una caña o dos para un varón y una como mucho para una mujer. Per evitar contagis pel Covid-19, els experts recomanen rentar-se bé les mans després de fer la compra, reubicar els aliments en envasos propis i tornar a rentar-se bé les mans una vegada estigui tota la compra al seu lloc habitual.